Avui anem a preparar crespells i roviols, els dolços més tradicionals de Pasco. Anem amb els ingredients. Apunta per 20 unitats, 150 de sucre glaç, 700 grams de farina fluixa, 180 grams de saïm, 150 grams de suc de taronja, mitja cuillerada de te de bicarbonat, ratlladura de mitja llimona i 2 vermell d'ou. Llestos, doncs som-hi! Tamitzarem la farina amb el bicarbonat en un bol i la mesclam amb el sucre glaç. Empomarem el saïm i la mesclem amb la resta d'ingredients fins a obtenir una massa homogènia i compacta. Deixarem reposar la massa a la nevera durant 20 minuts. Estirem la massa amb un corró sobre una superfície infarinada, fins que tingui uns 5 mm de gruix. Per als crespells, tallem la massa amb els talladors de galetes, donant-los la forma desitjada. Per als roviols, tallem la massa en forma de discos i els afarcim amb els ingredients tradicionals: cabell d'àngel, brossat, crema pastissera o xocolata. Enfornarem a 180 graus durant 20 minuts sense que agafin color. Aquí els tens, uns crespells cruixents i uns roviols farcits deliciosos per gaudir en bona companyia. Bon profit!